Benvinguts i benvingudes a l'acte Recerca en Salut, Recerca en Salut a Catalunya, un model de futur. Moltes gràcies als ponents per acceptar la invitació, gràcies al Col·legi de Periodistes per facilitar l'acte i a tots els assistents que us heu desplaçat avui fins aquí. Abans de donar la paraula als ponents, voldria explicar-vos breument en què consisteix el mitjà Recerca en Salut, que tot i portar ja un temps operatiu, presentem de manera oficial avui. Jo em dic Guillem Pujol i soc el director de la Fundació Periodisme Plural, l'única fundació sense ànim de lucre que edita mitjans de comunicació a Catalunya. Quan va néixer la fundació, ara ja fa una dècada, ho va fer amb la intenció de generar un periodisme humà i de comunitat que comptés amb la col·laboració dels professionals als quals anaven dirigits. Amb aquesta idea va veure la llum, entre d'altres, el Diari de l'Educació, el Diari del Treball i el Diari de la Sanitat, un mitjà digital centrat en acompanyar la comunitat sanitària en el seu conjunt, en explicar els seus neguits i problemes i sobretot en la defensa d'una concepció pública, equitativa i justa de la sanitat. L'any passat, en una conversa amb el Josep Carles Rius, aquí present, president de la Fundació Periodisme Plural, la Carme Escales, una periodista de llarga trajectòria en l'àmbit de la salut, i la Laura Casamitjana, coordinadora del Diari de la Sanitat, vam estar parlant sobre les dificultats que des del periodisme teníem en explicar la part vinculada a la recerca i a la investigació mèdica i biomèdica. Érem conscients de la potència que té Catalunya a escala internacional en aquest camp i de la gran tasca que lideren alguns dels seus professionals reunits avui aquí. Però també que sovint algunes de les notícies vinculades a la recerca d'una o altra patologia ocupaven titulars espectaculars en els mitjans de comunicació, mentre que d'altres, per una raó o altra, tenien molta menys presència mediàtica. Ens van proposar llavors crear un portal de notícies vinculat al Diari de la Sanitat que expliqués la recerca en salut amb un triple objectiu. Primer, poder fer un treball periodístic que facilités i traduís un tipus d'informació, la de les publicacions acadèmiques, la dels papers, que resulten de difícil accés pel gran públic, i traduir-los en un llenguatge més proper i comprensible. Segon, volíem presentar un projecte que donés una dimensió periodística independent a la feina que ja es fa des dels departaments de comunicació dels centres de recerca del país. Volíem també reunir tota aquesta informació en un mateix mitjà per donar així una imatge global del que és i del que es fa en la recerca en salut a Catalunya. I per últim, ho volíem fer d'una perspectiva humana, això ho comentàvem abans. Soc conscient que aquesta paraula està molt trillada, però el que preteníem era no només explicar els avenços científics en el camp de la salut, sinó donar protagonisme a les persones que hi ha al darrere de cada projecte de recerca per entendre com treballen, davant de quines dificultats es troben, quins són els seus neguits i què fan per superar-les. Aquesta era la idea que teníem al cap, que avui es veu oficialment materialitzada, un projecte que no hagués existit sense el finançament inicial de la Generalitat de Catalunya, la qual agraïm haver-ho fet possible. L'acte d'avui es divideix en dues taules rodones. La primera té per títol Ciència i assistència clínica, una responsabilitat compartida, i la seguirà la taula que hem anomenat Del coneixement a l'assistència, garantia d'un dret universal. En dues taules seguiran el mateix esquema, cada ponent tindrà 5 minuts per realitzar la seva intervenció inicial, després dedicarem uns 15 minuts al col·loqui entre els ponents i acabarem amb un torn d'intervencions al públic. Passo a presentar els ponents d'aquesta primera taula, el doctor Elias Campo, director de l'IDIBABS, l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer, Fundació Clínic per la Recerca Biomèdica, la doctora Elisa Llurba, cap del grup de Medicina Perinatal i de la Dona de l'Institut de Recerca de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, la doctora Anna Massaguer, cap del grup de recerca de fisiopatologia renal del VIR, Vall d'Hebron Institut de Recerca, i el doctor Gabriel Capellà, director de l'IDIBELL, a l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Comencem amb la intervenció inicial del doctor Campo. Sí? Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies per obrir aquests moments de poder debatre aspectes importants que ens afecten a tots plegats i en múltiples dimensions, i també la iniciativa que dieu que em sembla l'apropar la recerca al públic. Crec que és un esforç que tots estem fent des de les institucions i dels investigadors, i potser el crear alguns mitjans que puguin apropar. Moltes gràcies i felicitats.
em vau demanar de fer una petita reflexió sobre la situació de la recerca biomèdica aquí a Catalunya i perquè podríem considerar que el nivell de la recerca biomèdica a Catalunya és el que és, que crec que estem d'acord i crec que estaríem d'acord en considerar que és un nivell alt. Podria ser molt alt, però és a dir, jo crec que l'hem de valorar molt positivament. I això no és casualitat, això té una història que té diversos podríem analitzar, jo diria que té diverses raons, que són individuals i són institucionals. Número 1, crec que parteix d'un convenciment de que el valor de la recerca biomèdica és essencial per tenir una assistència de qualitat. I perdoneu que mencioni a una de les persones que ha sigut clau en la nostra història de la recerca biomèdica a Catalunya, que és Juan Rodés, que deia que no podia haver-hi una assistència clínica de qualitat si no hi havia una recerca clínica, una recerca de qualitat. I la viceversa també és certa, és a dir, no pot haver-hi una recerca clínica de qualitat si no tenim un sistema sanitari de qualitat. I jo diria que en aquests moments, malgrat a pesar de los pesares que deia el poema, crec que els dos aspectes els hem de valorar com molt positivament. Tant el sistema de recerca de Catalunya com el sistema de sanitat de Catalunya. Podem fer tots els matisos, però crec que és una realitat que hem d'afirmar. I això fa possible que la recerca biomèdica que tenim a Catalunya sigui potent i sigui reconeguda internacionalment en molts aspectes. El valor de la recerca s'entén des d'un punt de vista individual i crec que els metges, els professionals més enllà dels metges, els que actuem en el sistema sanitari, hi ha un convenciment o ha hagut un convenciment o hi ha un convenciment de que és important aquesta recerca. I jo diria que històricament hi ha alguns punts, i perdoneu que em refereixi a l'Hospital Clínic perquè és el que conec més a fons. Aquest compromís individual és important, i és important des de fa anys. Als anys 80, la comunitat mèdica de l'Hospital Clínic decideix donar l'1,5% del seu salari a un fons comú del nostre hospital per potenciar la recerca dels nostres professionals. I això és una decisió dels anys 80, i que es deriva en dos grans dimensions. Un és el potenciar la recerca dels residents que acaben la seva especialitat mèdica i oferir-los un any o 2, ara són 2 anys, perquè es puguin dedicar a la recerca. I 2, es financien amb aquests fons al voltant de 80-100 mesos anuals perquè els professionals de l'hospital vagin a l'estranger, es vagin fora a formar i facin desenvolupar una recerca que després se comprometen a portar-la a casa. Això és un compromís individual, no és la institució que força a fer-ho. Això és als anys 80, però és que en la crisi del 2008-2010 se torna a votar, quan hi ha la retallada del 5-10% del salari, es torna a votar en la comunitat si mantenim aquesta donació de l'1,5 i majoritàriament s'aprova en l'assemblea de metges i professionals de l'hospital en què això es mantingui. Vull dir amb això que poso l'exemple de l'Hospital Clínic, però crec que podem traslladar en altres motivacions individuals de que el valor de la recerca el professional en general l'assumeix com un valor de la seva professió. Però també són les institucions, i crec que institucionalment no seria possible una recerca si no hi hagués un compromís institucional perquè això es pugui desenvolupar. 2, he dit del sistema sanitari, no entraré perquè a tots quan parlem del nostre sistema sanitari ens venen les crítiques i crec que en molts aspectes podem dir justificables, però com a estructura global de país, de Catalunya, tenim un sistema sanitari que és fort, és potent, en moltes habilitats, però jo crec que és així, i només cal anar fora de Catalunya, veure altres sistemes a Madrid, no vull entrar en comparacions, però també altres països dels Estats Units, no en parlem,
Per tant, és una estructura que permet aquesta recerca biomèdica. 30 segons, ja, sí, per anar tancant. En un moment determinat hi ha estratègies institucionals que facilitaran aquesta recerca i vull dir dos. Una, la creació de fundacions, i la Fundació Clínic va ser la primera, per gestionar independentment de la gestió econòmica dels hospitals els fons que se recullen per la recerca dintre de les institucions. Dos, en un moment determinat a Catalunya se creen els centres de recerca en el sistema CERCA, que és una eina, és un instrument per apropar i potenciar la recerca, en el cas de la biomedicina per apropar la recerca bàsica i la clínica, i això és una decisió estratègica que 20 anys després se demostra com un dels motors per a desenvolupar. Però estem en un moment de canvis d'aquest paradigma que he expressat en paraules molt positives i que les crec profundament. Però estem en uns moments de canvi de paradigma que també afecten als individus i a les institucions, en el qual la recerca biomèdica en aquests moments jo diria que és potent, sòlida, però fràgil, com un vidre preciós, fort, però fràgil. I és fràgil perquè alguns d'aquests valors que he estat dient estan en crisi. El voluntarisme d'unes generacions està canviant el paradigma de molts metges, per tant hem de desenvolupar instruments per potenciar-ho. La crisi del 2008-2010 converteix el que podríem dir temps intersticial que teníem els professionals dels hospitals per poder fer recerca s'escurça i s'exhaureix. No hi ha temps per molts professionals en les nostres institucions per poder dedicar temps a la recerca. I per tant estem en uns moments que es necessiten accions positives per potenciar-ho, no? I podríem parlar de quines accions són les que se'n desenvoluparien, però bueno, això seria la meva anàlisi en 6 minuts. Moltes gràcies. Algunes altres idees, però podem desenvolupar-les més endavant. Moltes gràcies. Doctora Llurpa? Sí. Bona tarda. També expressar la gratitud per estar en aquesta taula, perquè és un honor estar amb aquests companys de taula. A mi se m'ha encarregat una mica la perspectiva de gènere en la recerca i penso que és un tema d'actualitat, demà és el Dia de la Dona i crec que hi ha molta feina a fer. Quan més entres en aquest món de la recerca en clau de gènere, més te n'adones que no està fet res, bàsicament, i que cal realment canviar el paradigma. Per sort tenim algunes eines, com el toolkit que va fer la carta Hipàtila, gràcies, sobre com treballar en perspectiva de gènere a la recerca, però perquè us feu una idea, fins a l'any 92 no es va obligar a nivell internacional a posar la perspectiva de gènere en la recerca i per tant això estem parlant d'abans d'ahir i tot i aquesta recomanació i aquesta necessitat a nivell efectiu ha sigut el canvi ha sigut molt poc i molt insuficient, ja que la majoria d'assajos clínics se segueixen fent amb individus masculins, tant a nivell d'experimentació bàsica tant de cèl·lules com d'experimentació bàsica com d'experimentació en humans. I també quan es fan assajos clínics la representació del gènere femení està en detriment i sobretot en dones d'edat reproductiva per les condicionants que comporta el tema hormonal o el cicle hormonal en aquests possibles efectes de diferents el que s'estigui assajant. I això ho hem vist ara gràcies al Covid, ha sigut una de les coses bones que ha portat, ha estat que s'ha fet palès que els assajos clínics de les vacunes que han estat com gràcies a també els periodistes, a la primera plana de molts diaris de quins han sigut els resultats, etc. També en les conseqüències i com ha estat poc estudiat en les repercussions amb certs problemes, o sigui, certes realitats femenines com pot ser la menstruació o altres consideracions com pot ser la gestació i la fertilitat, que no s'havia ni tingut ni valorat en els assajos clínics o en molts pocs d'ells. I per tant s'ha posat sobre la taula un tema que ja era conegut per la majoria d'investigadors, però ara també per la societat. I en aquest aspecte que deia també Guillem de com ajudar-nos mútuament, jo crec que el periodisme està fent una feina superimportant a nivell
de treure les necessitats de la societat, no? I posar-les a l'abast que fem recerca per donar-nos compte de què vol la societat i les persones i no tant el que a vegades nosaltres pensem que vol la societat. No? I penso que en aquest aspecte també les xarxes socials estan ajudant a que els propis, no hi ha periodistes, sinó els propis gent normal pugui expressar les seves necessitats en relació a determinades malalties. Aquest paradigma també l'estem veient, justament ahir es va anunciar la nova marató de TV3, que aquest any anirà per la salut sexual i reproductiva, serà el primer any, després de moltes maratons de molts altres temes, la primera vegada que es farà un específic de salut sexual i reproductiva, que dius, fins aquí mai s'havia tingut en compte que malalties com ara l'endometriosis, problemes de fertilitat o malalties pròpies de la gestació no s'han estudiat ni han tingut aquesta vinguda de fons tan importants, i estaran d'acord amb mi si no podem debatre després, en el teixit de recerca de Catalunya també. I també amb la visualització social que es pot fer d'aquestes entitats també desconegudes i que obren un altre paradigma, que és el de la reivindicació per part de la societat de noves maneres d'estudiar els fons de salut i de la malaltia. No només les que nosaltres com a metges o investigadors creiem necessàries, sinó com la gent els preocupa altres, més que l'enfermetat els preocupa com mantenir la salut, i això no ho tenim tan en compte, i també des del punt de vista de la dona com accedir a aquestes fonts de coneixement i arribar a transmetre a la societat les necessitats i les noves línies de recerca que s'estiguin duent a terme. Per últim, volia també posar sobre la taula la necessitat ja a nivell assistencial. A nivell de recerca s'han fet passos per la perspectiva de gènere, a nivell assistencial se n'han fet menys. Els primers passos s'han dut a terme a nivell potser de la meva especialitat, perquè per sort o per desgràcia només tractem amb dones i per tant s'ha visibilitzat com no aplicar la perspectiva de gènere a la medicina comporta un dany, sobretot en el procés sexual i reproductiu, que és diferent a altres processos i molt més sensible, com això provoca un dany a les dones i que no s'havia tingut en compte ni pels professionals ni moltes vegades per les pròpies dones. I ara crec que és un moment en què podem prendre aquest exemple per fer més humana també no només el periodisme sinó la medicina des del punt de vista personalitzat per afavorir que tant homes o dones o altres gèneres també tinguin la possibilitat d'una medicina més humanitzada, més personalitzada i que té en compte les diferències. També els drets han de ser iguals, però també les diferències s'han de tenir en compte per ajudar a millorar la nostra resposta i també una qualitat de l'assistència que es mereix la nostra societat. Jo crec que fins aquí el que m'havies demanat. Moltes gràcies. Passem el torn de paraula al doctor Capellà. També gràcies per la invitació. A mi se m'havia, crec, encarregat el tema dels reptes, i jo crec que ja m'ho han posat fàcil. Em quedo per lligar-ho amb l'Elias, amb això de la investigació sòlida i fràgil, que m'agrada molt, aquesta dualitat. I jo identificaria alguns reptes. Jo crec que el primer, i jo crec que en una audiència com aquesta, és continuar convencent a la societat de la necessitat d'aquest millor coneixement científic, clau per respondre a problemes rellevants. Aquesta potser lliçó de la Covid, que és extrapolable a tota la recerca biomèdica. I en aquest sentit, aquesta interacció entre científics o professionals de la salut i periodistes o periodisme o mitjans de comunicació, crec que també podem aprendre algunes coses. Nosaltres jo crec que hem de donar la millor informació possible i amb una paraula que seria clau, que és honestedat, que això és la nostra part. I jo crec que els mitjans de comunicació han de contribuir amb això, amb
amb màxim rigor informatiu, amb contrast d'informacions i seguint les normes que us pertanyin o que les normes deontològiques. Això seria per una part. Una altra que crec que està lligat amb el tema de la fragilitat, que és el repte del talent. Crec que probablement tots els que estem aquí coincidirem en que tenim un repte de relleu generacional, que no només hem de treure talent, sinó que hem de retenir-ho. I això no és trivial, per 1000 raons que donen molt de sí. Però aquest talent, i en recerca biomèdica, el més difícil és l'anomenat metge o metgessa investigador o investigadora, que té molt poc reconeixement, que requereix molt sacrifici, que està en crisi arreu del món, no només aquí, però probablement aquí té una crisi una mica més aguditzada. I un altre repte que jo també crec que tenim és el tema de l'equilibri entre els tipus de recerca, que mai ho acabem de tenir clar, però hi ha una recerca guiada per la curiositat, hi ha una recerca guiada per la frustració assistencial. Volem acompanyar els malalts i les malaltes, però també volem donar solucions. I per molts de nosaltres, probablement dels que estem en aquesta taula, això ha estat un driver, una motivació poderosa per posar-nos a fer aquesta recerca, i hem de mantenir l'equilibri entre les dues coses, i crec que a la propera taula rodona aquesta transició de com generes el coneixement i el vas traslladant a l'assistència és una altra. I després tenim un altre repte, que jo seria l'últim que destacaria, hi ha molts, però que seria la implicació efectiva amb els pacients i amb la població, que els que som més iaios d'aquí ens desubica. I en canvi és una cosa que és fonamental. Com interaccionem amb els malalts, com interaccionem amb els anglesos diuen els patient advocates, com interaccionem amb la societat i reconeixem que existeix una ciència ciutadana. És un repte molt gran, no està resolt arreu, està més avançat a uns llocs a uns altres, i crec que per mi és una de les coses que també penso que es pot identificar com molt important, perquè tanca el cercle i te porta a la importància del coneixement, que aleshores fa que s'inverteixi, que es doni prioritat, i és com un cercle virtuós que ens porta a mantenir aquesta cosa que ha dit l'Elias al principi, recerca de qualitat, assistència de qualitat, assistència de qualitat, recerca de qualitat. Moltes gràcies, molt amable. I acabem amb la doctora Massaguer, sisplau. Bona tarda a tothom. Soc l'última. Ja m'ho heu dit tot. En primer lloc, moltíssimes gràcies a la Fundació Periodisme Plural i a la iniciativa del Diari de la Sanitat per convidar-nos avui, primer per la iniciativa i després per donar-nos l'honor d'estar avui aquí tots quatre. Jo no puc estar més d'acord amb tot el que s'ha dit, ho subscric tot absolutament, començant pel doctor Elias Campo, que estic absolutament d'acord amb que les generacions que estem i altres han lluitat una barbaritat perquè la recerca fora un valor que és a la nostra societat, que la medicina, els hospitals que tenim, boníssims hospitals, tenen uns centres de recerca per fer aquesta recerca translacional que és tan important i que deriva després amb una innovació, que també és molt important, no n'hem parlat, però la recerca ha de desembocar en una innovació que torni al pacient, que és el que deia el doctor Capellà. Sí, aquest cercle és importantíssim. Partim del pacient i tornem al pacient. I per això necessitem clarament un suport tremendo, també del govern i de totes les estructures, que a banda de que les generacions han canviat i la gent té una altra manera d'entendre la vida, que és cert, això tots ho sabem, també necessitem que els governs ens apoyin i ens ajudin i deixin que les coses flueixin quan funcionen, perquè a vegades per motius polítics canviem coses que estaven funcionant i això no pot ser. Per tant, jo faig una reivindicació a que
tinguem el suport que necessitem, perquè si no tenim aquest suport tampoc ens en sortirem. I estic molt d'acord amb el que diu el doctor Elias Campo, i això és una cosa que va fer el Clínic de Meravella als anys 80, que la gent marxi fora, que la gent faci col·laboracions fora, i quan tornen tot això és un teixit que es va fent gran, és magnífic. Llavors tot això requereix voluntat política també, i vol dir que els gerents i els directors, etc., estan per això. I això és el que no sembla que estigui passant tant últimament. Llavors, dit això, jo, com bé dieu, crec que tots els reptes que has dit, Gabriel, tots i més, no? A mi m'han demanat que parli una mica de com es presenten les notícies, no? Com es presenten les notícies a la societat. És fonamental que en parlem i que en parlem molt dels reptes que tenim, no només de les notícies dels esdeveniments científics i del que trobem a cada grup de recerca, tot això està molt bé, però tot això que estem dient ara també ha de sortir a les notícies. També la gent ha de saber que hi ha tot un col·lectiu de gent motivadíssima per la recerca, que creu profundament en aquesta recerca i que no veu com això pot seguir, perquè, com deia el doctor Elias Campo, és tremendament fràgil i ens ho podem carregar molt fàcilment en molt poc temps, la veritat. Bé, llavors, les notícies han d'anar enfocades aquí, a que la gent sàpiga les dificultats que tenim cada dia per seguir endavant amb la nostra recerca, totes les dificultats per mantenir el talent, per conservar-lo, els pressupostos, tot això s'ha de saber. Hem de saber, i també la gent, per descomptat, que és el motiu de la intervenció que tenia que fer, però m'he anat derivant perquè amb aquestes coses que he dit abans no me'n puc estar, les notícies de les troballes científiques és importantíssim que arribin a la societat, perquè això també ens dona la visibilitat que cal i que la societat es motivi, perquè si no com sabrien el que estem fent, no? Això és molt, molt important. S'ha d'arribar a la societat, clarament, però jo demanaria que s'arribés d'una forma també a vegades més tranquil·la, perquè sembla que cada dia tenim solucions pel càncer, per l'Alzheimer i per tot. I això no és cert. Anem progressant. La recerca és anar posant, fer una paret poquet a poquet, i cada cosa va movent una altra. I així al final tenim una idea del que està passant i evidentment així es progressa. Però no cada cosa que coneixem amb un sistema cel·lular, amb un sistema animal, no sé què, ho hem de dir com ja tenim la cura del càncer. Això no és veritat. O d'altres coses. Per tant, jo demanaria que les notícies es posin en el context adequat, que es donguin amb tota la vehemència que calgui, perquè és molt important que la gent se n'enteri del que està fent els científics i els metges i tothom, però amb la dosi adequada d'expectatives, perquè si no creem expectatives i la gent es frustra. A mi em passa que em truquen, ai, no sé què. No, no és així. Llavors això a mi no em sembla honest, per una banda. I per l'altra, avui he fet l'exercici de posar-me a Google i dir notícies càncer, 40 milions d'entrades. Notícies malalties rares, 7 milions d'entrades, per exemple, no? Per dir un exemple. Doncs clar, quan se'n parla tant de les coses que es parlen, també la gent té molt interès en fer allò que fa tothom i que és tan visible. Nosaltres tenim un màster de recerca translacional al Vall d'Hebron i el mòdul d'oncologia s'omple a la primera, i si no poséssim números clausos, tots els estudiants farien oncologia o neurociències. Llavors, clar, hi ha altres aspectes de la salut que són molt importants, que s'han de cuidar i que també s'ha de donar visibilitat. I en això voldria parlar de les malalties rares, perquè són malalties rares, són 100.000 malalties rares diferents o més, amb molts poquets pacients. Nosaltres sabíem amb una que hi ha un pacient cada milió, imagineu-vos, molt poquets, però clar, són molts en número. A l'estat espanyol hi ha 3 milions com a mínim. Aquesta gent tenien 5 anys on tenir un diagnòstic. La majoria són nens, perquè és una malaltia genètica que es descobreix a la infància. 5 anys en promís de tenir un diagnòstic. 20% als 10 anys encara no en tenen, i alguns no en tindran mai. Perquè no tenim el coneixement suficient ni sabem prou d'aquestes malalties com per assignar-los ni tan sols un diagnòstic. A partir d'aquí tenim el problema de que no sabem res més que el diagnòstic i que al final hi ha una caixa negra. Per tant, tots els mecanismes de progressió de la malaltia, de fisiopatològics, tampoc es coneixen. Per tant, necessitem, això representa per als pacients, les famílies i tothom que està al voltant, un estrès, és tremendo. O sigui, que tu tinguis un fill malalt i 5 anys estiguis donant voltes de metge en metge sense saber què li passa, això vol dir que la mare en general ha de deixar la feina, perquè té que anar a molts metges moltes vegades, ha de cuidar dels fills, que aquest retras amb el diagnòstic fa que la malaltia progressi sense cap solució o que se'ls donguin medicacions que no són les adequades. Per tant, és un problema molt gran, també social i familiar. I en aquest sentit,
el que jo demanaria també és que es visibilitzi tot això perquè hi hagi més recursos des dels governs, recursos des de la indústria, les empreses, les farmacèutiques. Això no ho farem sols, amb lo públic no en tenim prou i lo públic privat s'ha de posar en marxa i no al final de la cadena de valor quan ja tenim l'asset clearing, abans, també abans. Vale? Gràcies. Gràcies, molt amable. Ara passarem al debat. Abans per això faig un ràpid resum executiu del que s'ha comentat. El doctor Elias ens ha parlat sobre les claus que fan del model català, model d'excel·lència, com per exemple el compromís individual i institucional. La doctora Lisa Llurba ens ha explicat algunes de les dificultats existents encara a dia d'avui per garantir la paritat de gènere en la recerca, però també ha deixat la porta oberta a l'optimisme, introduint el canvi de paradigma que potser des de les xarxes socials o des de la comunicació s'està efectuant. El doctor Gabriel Capellà, per la seva banda, ens ha parlat sobre els reptes que afronta el sistema i ha explicitat, per exemple, la necessitat del rigor en la comunicació o la dificultat que tenim en retenir el talent. I per últim, la doctora Massaguer ha assenyalat, ha recalcat la necessitat que existeix una voluntat política per part del govern que deixin fer, ha dit, i també ha recalcat el paper que des de la comunicació i el periodisme es pot exercir, així com també la necessitat de l'existència d'iniciatives públiques i privades també en la contribució de recerca en salut. Dit això, agafo el fil de la seva última intervenció i els pregunto qui vulgui agafar la pregunta primer. Què podem fer els periodistes, com podem contribuir, s'ha tocat una mica, però com podem contribuir a donar veu, a millorar la recerca o el sistema de recerca de salut a Catalunya? Qui s'anima? Si no... Bueno, jo almenys ho he esmentat breument, però jo crec que honestedat, rigor són dues paraules claus. Reconeixen que és bilateral i jo crec que l'altra cosa és transmetre, que aquí s'acaba transmetent aquesta idea que, per exemple, abans esmentàvem la marató i jo crec que la marató en el nostre petit sistema a vegades ha estat molt millor per trencar tabús, per transmetre clarament la idea que un coneixement és una font d'esperança perquè dona eventualment una solució, que no pas pels milions que ha recollit per potenciar la nostra recerca, que també que demanem aquests diners. Però jo crec que això ha estat aquesta idea fonamental que vagi permeant i que ha permès en el nostre petit entorn, jo diria que escurçar una cosa que veiem molt clarament amb els països saxons, que abans ens semblava molt allunyada i ara el decalaix entre el que passa als països saxons i aquí, jo crec que ràpidament s'està escurçant en aquest sistema, en aquest moment de sensibilització social. Potser jo diria, d'acord amb el Gabriel Capellà, jo potser també diria, tota vegada que ara mateix la idea de tots els organismes, des d'Europa a tot arreu, el pacient està al centre i hem de treballar amb pacients i pels pacients, intentar també donar visibilitat a les associacions de pacients, a tots aquest Advocacy Patients Group, que n'hi ha molts, que es deixen molt esforç personal i moltes hores de les seves hores privades amb aixecar diners i recursos perquè no arriben, els diners de l'administració ni dels privats no arriben, i aquesta gent es passa moltes hores de la seva vida. Això crec que també mereix un reconeixement i que tota vegada que ara és molt important treballar d'aquesta manera plegats, i és el que estem intentant fer tots, no només que nosaltres, investigadors, ja fem jornades de participació en pacients, expliquem tot això que està molt bé, doncs una altra manera també de donar-los visibilitat seria que la premsa també els abordi, els hi faci entrevistes i els posi en l'aparador, perquè també la gent ho vegi, això? Perquè podran explicar molt bé i d'una manera molt sentida el que viuen. Això, si entreu a Recerca en Salut, podreu veure algun d'aquests reportatges que s'intenten fer aquesta història. Perfecte. Si algú vol dir la seva.
Bueno, jo només afegiria que avui en dia el storytelling, no? de les experiències dels pacients i també dels propis científics, no? A l'hora de buscar doncs, temes d'actualitat que ajudin a enganxar, no? a la sensibilitat dels oients o del públic en general, doncs és una fórmula, penso que molt efectiva. No tant dades, que també s'han d'aprofitar de posar dades, però bueno, la conscienciació social de certes, ja sigui malalties rares, ja sigui qualsevol tipus de problemàtica, doncs enganxa, i també els polítics, cada cop més, com que els que voten són els usuaris o la societat, doncs també es veu obligat, no? a escoltar aquesta realitat i ens ajuda, no? Jo a vegades els dic a les senyores quan vull que canvin coses, posa una reclamació, perquè això ajudarà, perquè a mi no m'escolten, saps? Vull dir, jo ja lluito, però si tu dius, i ara la força està en el propi usuari que és capaç de transformar a poc, serà una gota malaia, però al final jo crec que amb l'ajuda de la societat, de les xarxes socials, del periodisme, no? Més reivindicatiu, més activista, si podem dir, doncs ha sigut un èxit en moltes campanyes que han donat lloc a transformacions reals, no? I crec que això, treballar amb aquesta complicitat, és el futur. No? Estic molt d'acord amb les idees, que a més són molt interessants, acompanyament al malalt. Jo veig una funció educativa que ja l'heu dit, és a dir, jo crec que no és tant la transmissió del resultat espectacular, perquè en tenim resultats espectaculars. És a dir, és la contínua educació de que el coneixement que a través dels nostres treballs anem millorant el coneixement, i això ens fa a poc adoptar actituds i veure com se traslada. Jo crec que el repte és com trasladem això a educació de la població, en millorar els seus estils de vida, de relacions, etc. I hi ha un altre repte que jo crec que el tenim com a societat, que és brutal, clar, i el Covid ho ha posat de manifest, i no m'ho podia imaginar que socialment estiguéssim retrogradant, no dic a mentalitats medievals, però quasi màgico-empíriques, no? Quan estudiàvem la història de la medicina, diem el pensament màgico-empírico, doncs, escolta, després sembla com si el siglo de les luces estigués desapareixent del segle XX, i el que ha suposat el coneixement racionalista i de la ciència a l'avanç humà l'estem perdent, és a dir, els dubtes sobre les vacunes, els dubtes sobre les mascaretes, els dubtes sobre les prevencions, vull dir, és un xocant, no? Per als que ens hem creat en una cultura racionalista. Els investigadors i els metges tenim un paper, però a la societat s'arriba a través de la informació, veig el periodisme com una eina, una força tremenda per lluitar contra això, no ho sé. Sí, totalment d'acord. La gent va a internet i mira, i el que troben allò va... És tremendo, no, això? Està passant. Moltes gràcies, prenem nota, intentarem prendre nota. Però aprofito una mica aquesta espècie de decliu que estava explicitant per preguntar sobre la relació entre equitat, i parlo equitat en termes de desigualtat i equitat també en termes de gènere. És a dir, la contribució de la recerca en salut en explicitar, millorar o modificar les condicions existents de desigualtat que s'han estat agreujant en els últims anys també. No sé si voleu repetir l'ordre o com vulgueu, no sé si algú... Sí, endavant. Jo crec que l'equitat és bàsica, que tothom ha de tenir dret a la millor salut possible, a esdevenir el màxim potencial de salut que tingui aquella persona. Malauradament està relacionada amb l'estatus social i amb la qüestió econòmica, clarament. Hi ha molts factors que estan influint en la salut, a part dels endògens de cada un, l'entorn, el tipus de feina que tens, on vius, què respires, què menges, l'estrès, tot això està claríssim. Hi ha persones que viuen en barris més desfavorits de Barcelona i viuen menys anys, i això se sap, com un exemple. Per tant, hi ha coses que són d'ordre social. L'equitat ha de ser d'una altra... No la resoldrem amb la recerca ni amb la medicina.
Jo sí que penso, però, que gràcies als avenços que tenim en ciència, en medicina, hem pogut fer-ho més just, d'alguna manera. I poso uns exemples. L'esdeveniment de la intel·ligència artificial, amb tota la generació d'aplicacions que poden, amb totes les dades que es generen un dia, tota la digitalització de dades, des de la història clínica, les apps que ens donen informació, tot el que tenim al voltant del coneixement avui en dia que podem acumular de pacients o de persones, de qui sigui, més totes les noves tecnologies que ens han permès fer genòmica, proteòmica, totes aquestes astronòmiques que generen moltíssimes dades, tot això, al final, dades epidemiològiques de tot tipus, tot això junt, al final pot acabar donant una informació que serà d'una grandíssima utilitat per poder arribar a llocs on no s'arriba. Perquè, exemples clars, és la plataforma digital d'anatomia patològica, per exemple, és un exemple perquè s'entengui una mica, que és una iniciativa, crec, de l'ICS inicialment, però després la cosa va anar més i ara hi ha com 170 patòlegs, tots connectats, amb tota la informació dels vidres, d'1 milió a l'any s'estan digitalitzant, i això és una informació que qualsevol on sigui pot analitzar aquella preparació histològica i pot fer un diagnòstic superespecialitzat. O sigui, no cal que la persona visqui prop d'un lloc on li poden fer aquell diagnòstic, perquè qualsevol li pot fer un diagnòstic el més preparat que estigui on sigui. Jo penso que això és un gran avenç i que aquesta recerca ens porta a que persones que no estarien tan afavorides perquè viuen on viuen o tenen els recursos que tenen, al final puguin tenir alguna cosa més. Igual amb el Next Generation i la seqüenciació dels tumors, el Pla Oncològic de Catalunya, que hi ha nodes que recullen els tumors de tot el Catalunya i fan un anàlisi genètic en panells de gens. Tot això millora clarament i és molt més equitatiu que no viure a un lloc on tens el millor especialista o el millor centre per fer determinades proves. Jo crec que això ha millorat moltíssim. Però insisteixo, només és una part, perquè la part social és la que hauríem d'arreglar primer. No, però està assenyalant la tecnologia com un element eminentment que lluita contra la desigualtat. La tecnologia i el coneixement, sí, clarament. Si algú... Aquí si hi hagués, que hi ha alguna gent que sap més d'epidemiologia, jo crec que la recerca amb els determinants de salut és una contribució òbvia per l'estudi per entendre les equitats, inequitats, i també per treure una mica d'emoció, que sempre posem moltes emocions en aquests debats sobre equitat i accés. I l'altra és una cosa que jo crec que tenim pendent, està més en boga als Estats Units, que és l'estudi de les disparities, que diuen ells, no sé exactament com traduir-ho, però hi ha molts determinants de salut que estan basats en origen ètnic, en determinants socials, i de la mateixa manera que tu posaves sobre el paper aquesta cosa òbvia del gènere, per determinants de raça sabem que hi ha diferències, que les heretem, les tenim en els nostres genomes i condicionen moltes coses, entre elles les respostes a tractaments. Són coses que nosaltres podem fer per posar llum i després eventualment sentar les bases per poder-ho utilitzar. Jo sobre l'equitat hem parlat de l'equitat de gènere que ja ho hem desenvolupat, però penso que un dels reptes que tenim com a científics de la part més mèdica és treballar amb altres agents d'altres disciplines, ja sigui la bioenginyeria, les agents socials, o sigui, les ciències socials, que ens ajudin a trobar les parts que a nosaltres ens falten, perquè nosaltres només veiem una part del puzzle molt petita i jo crec que ens hem perdut molta part de la realitat quan estudiem
el que nosaltres veiem, i que és una part molt petita de la realitat, no? I crec que cada vegada més no ajuda el teixit com està organitzat, perquè el teixit és organitzat per instituts de recerca que treballen certs investigadors d'uns àmbits determinats, però a la universitat, per exemple, que hi ha un ventall molt més gran de disciplines, crec que la interacció entre el dret, l'economia, la medicina, és també el futur, i manquen moltes potser convocatòries que afavoreixin aquesta interacció entre diferents disciplines. Perquè, com deia molt bé la doctora Massaguer, aquí ens falta molta xitxa que ens permeti anar realment a les necessitats de la gent i trobar solucions reals, perquè després trobes el millor tractament, però resulta que no arribarà a cert grup de població perquè tenen una limitació per determinats motius i això no ho havies previst. Llavors, jo crec que falten més interacció entre diferents disciplines per ajudar a solucionar aquests temes. Molt interessant, perquè s'assumeix la interdisciplinaritat en les ciències socials, però segurament en les ciències científiques, almenys pel que jo conec, costa més de trencar certes barreres. Interessant. Si vols fer la seva intervenció. El tema de l'equitat afecta molts aspectes, com estem dient. Elisa ha portat un abans que voldria tornar-hi, és fins quin punt estem tenint en compte la diversitat de les poblacions en els nostres projectes de recerca. És a dir, moltes de les coses que hem estat parlant jo crec que afecten a l'equitat assistencial, però dintre de la recerca, en els nostres protocols, és a dir, contem si el número d'homes i dones en les nostres cohorts són proporcionals a la representació de la malaltia que estem estudiant. Dos, un tema que honestament jo no l'havia tingut en compte, però setmanes atrás estava demanant una ajuda als Estats Units, a l'NIH, i és que hi havia com 4 pàgines en què expliqués la diversitat ètnica en el meu projecte. Clar, estem en una societat que fins ara ha estat molt relativament homogènia ètnicament, però està canviant. Jo honestament no he tingut, però és que quan vaig intentar entrar en les informacions del propi hospital, el que dèiem abans, una bona assistència permet una bona recerca i viceversa. El dato d'etnicitat en les històries clíniques no es recull, probablement perquè no es recull, o a vegades sí, a vegades no, però no està molt sistematitzat. Aleshores, jo crec que és important anar aixecant aquest debat de l'etnicitat perquè venim de cultures que, la qüestió de gènere s'ha donat per suposat que havia de ser d'una altra manera. Només gràcies al debat i a la lluita estem considerant que això no era normal. Per tant, ara estem de posar... Aquest és un debat que jo crec que és molt important el tindre en compte en la nostra pròpia recerca. I dos, en la pròpia organització de la recerca. Un tema que ens han posat, jo crec que no som l'únic, però en molts centres de recerca és la famosa tisora, no? Una base d'investigadores de gènere dones i en les direccions homes. I això és a dir, històricament ha sigut així, però no ens podem confirmar. És a dir, jo crec que hem de posar mesures de sensibilització i mesures positives de veure com se reorganitza això. Jo crec que és un deute, una obligació que tenim tots plegats i només els debats i les reflexions ens ajudaran a anar canviant aquestes situacions. Molt bé, moltes gràcies, molt interessant. Tenim temps per una o dues preguntes, si algú vol fer alguna pregunta, té alguna pregunta. Sí, ara estic pensant, no sé si tenim un micro, sí. Moltes gràcies. Em dic Cristina Les Maries, treballo a l'ICO, davant d'Ivivell. I jo ara estic començant a desenvolupar temes de recerca, ja fa un temps que hi treballo, però el gran tema per mi, parlant de recerca clínica i de recerca més, sobretot amb una mirada més quanti i no social, la pregunta és, parlem de sexe o parlem de gènere? Com explorem o recollim dades demogràfiques o sociodemogràfiques? Ho he preguntat a diverses
mirades, no?, diferents, i no hi ha un consens. M'agradaria saber què penseu vosaltres, sense que sigui compromès, ni molt menys. És difícil, és veritat que és un tema que es confon moltes vegades. Hi ha el sexe biològic, i aquest és el primer que s'ha de tenir en compte, i ja per denota seria el sexe, o sigui, el gènere, no?, que hi ha. Com sabeu, això és una consideració única d'aquella persona i s'hauria de reportar a part, no? Igual que quan entra una persona a l'hospital tampoc li preguntem, sí que sabem que és Mariana o fulanita, però no sabem si aquella persona es considera d'aquell sexe o no, no? I això cada vegada, doncs, per exemple, és una cosa que s'hauria d'implementar a totes les registres, si la persona es vol definir, igual que ara t'ho pregunten quan baixes de l'avió, no?, a certs llocs. Però en un hospital jo encara no ho he vist, no? Però per fer estudis clínics és el sexe biològic, a no ser que sigui una persona transgènere. Llavors s'hauria de tenir en compte estudis en persona transgènere perquè la seva idiosincràsia hormonal podria afectar les dades o els resultats de salut, no? Però bàsicament, i no sé si els meus companys segurament em poden confirmar, hauríem de començar almenys pel sexe, no? Però, per exemple, l'altre dia, ara que tinc la mirada oberta, estàvem mirant un document per recollir placentes, per donació de placentes per fer tractaments oculars, no? I no es recollia el sexe del fetus, es recollien 1.000 dades i aquesta no, quan sabem que els trasplantaments, per exemple, el teixit trasplantat té un diferent comportament amb el receptor segons el sexe d'un i de l'altre. I, per exemple, aquesta dada tan fonamental, després de 1.000 dades, aquella no es recollia, no? Vull dir, això, jo crec que quan obrim la mirada ens adonem d'aquestes mancances i crec que la primera és el sexe biològic. Una altra pregunta? Sí. Hola. Bueno, són 4 preguntes, però són, jo crec, molt ràpides, no? I soc metge de família. Quin tant per cent del coneixement mèdic s'ha de posar en dubte anualment? No? La veritat és que no sé si hi ha un mesurador que digui ostres, quants dubtes hem de generar, no? O quina unitat del coneixement es pot replantejar cada vegada per anar progressant. No? Després, si la recerca ha de ser un privilegi d'uns quants o algun dia pot formar part d'un privilegi de tots els professionals que treballem a la medicina. Si creieu que hi ha un espai de recerca a l'atenció primària, perquè a vegades tenim dubte que la recerca tingui que ser molt puntera i que només tingui que tindre espais en uns llocs concrets, i que si la recerca requereix només voluntat personal o ha de ser quelcom estructural dins del sistema de salut pública del nostre país. I ha de ser mesurat, o possiblement ser mesurat perquè puguem quantificar les persones que han de treballar. Jo crec que podeu escollir una de les 3, la que vulgueu. Jo començaré amb una, perquè he estat bé. Jo crec que l'atenció primària te la contestarà el Pep Basora, després ja t'ho dirà. Però jo m'apunto, perquè és un debat molt interessant, al tots fent recerca o alguns. I crec que tots els que estem aquí, que si som recercaires, et direm que probablement un 80% de la nostra motivació és interna. És una vocació. No sé si estaria o no d'acord, però és igual, m'invento un percentatge. Però em sembla que és força evident. I per tant ha d'haver un equilibri. La clau per mi és que tothom senti reconeguda la seva feina, el que fa recerca i el que no fa recerca, que no es vegin com a competidors i que la facin les persones que estan motivades realment per fer-ho. Jo crec que aquestes preguntes ens portarien tota la tarda, perquè has plantejat qüestions molt importants. Número 1, quina part del coneixement s'ha de posar en dubte? Jo te diria que el dubte forma part del mètode. I per mi tot és dubte. És a dir, si no dubtéssim de les coses no posaríem els nostres estudis per resoldre els dubtes. Una altra cosa és que el dubte te paralitza a l'hora de posar en marxa el coneixement que generes. És a dir, aquí hi ha un debat de coneixement i de mètode, però no sé si respon o no. 2, medicina primària, el Basora, però jo tinc aquí el doctor Sissó i estem firmant un conveni no de nou, sinó de renovació de lo que significa una investigació
a la investigació és el desllorigador del desconeixement, i el desconeixement està en tots els aspectes de la nostra activitat professional mèdica i de tots, és a dir, per tant va des que el malalt entra per la porta fins a les cèl·lules i el DNA i la cosa més, és a dir, tot és susceptible de ser recerca. I qui l'ha de fer? Doncs l'ha de fer, és a dir, jo crec que el sistema ha de donar les possibilitats per a aquells individus que tinguin aquesta voluntat, i és una voluntat personal, però també és una obligació estructural, és a dir, si volem tindre una sanitat de qualitat, les institucions han de posar els mitjans perquè la recerca també ho sigui. Per tant, jo crec que aquest binomi individu-institució és clau també. No sé, una mica preguntes ràpides, però també respostes ràpides a problemes molt complexos. Si algú vol dir alguna cosa, si no, acabem puntuals. Moltíssimes gràcies a tots els ponents per assistir. Moltes gràcies. Donem pas a la següent taula. Doncs donem pas a la taula número 2, a la segona taula, per horari, del coneixement a l'assistència, garantia d'un dret universal. Tenim el doctor Josep Besora, director de l'IDIAP, Jordi Gol, l'Institut Universitari d'Investigació en l'Atenció Primària. Tenim la doctora Llucia Benito, directora adjunta de la càtedra UB-COIB, el Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona. Doctor Bas, director de Qualitat i Coneixement del Talla, gràcies per ser aquí també, i la doctora Núria Roser, directora de Transferència i de Coneixement del Consorci Hospitalari de Vic. Podem començar l'ordre d'intervencions, també fem d'esquerra dreta. Endavant, sisplau. Moltíssimes gràcies per estar convidat aquí. I bé, és un privilegi també després de la primera taula, que jo em sembla que l'oportunitat d'alguna forma de participar en segon terme és que et pots referir a moltes de les coses que han dit gent amb molta experiència que han parlat abans. Se'ns presentava que potser per més desconeguts que féssim una petita presentació del que som la nostra institució, que segurament les més si ens ho plantejaves. I bé, l'IDIAP Jordi Goligorina, jo penso que és un institut de recerca jove, petit però no humil. Crec que té 25 anys d'història i per tant ha aconseguit moltes coses. Estem presents en tot el territori de Catalunya, que això també és una cosa, que després parlarem d'equitat, però el fet, l'IDIAP Jordi Goligorina té la missió de poder estar al costat o més a prop possible dels centres d'atenció primària per poder fer recerca, perquè el clínic que preguntava abans el doctor Sisó, que es fa preguntes cada dia, pugui tindre gent que l'acompanyi en aquesta metodologia de recerca per poder resoldre dubtes. I bé, i també la nostra missió és ajudar, acompanyar a resoldre aquests dubtes, però també amb el temps, amb la innovació, que abans feia referència a l'Anna Massaguer, també tenim una part important de Big Data, de les històries clíniques de tot el país, de tota atenció primària, que ha aconseguit resoldre dubtes sobre inequitats. Per exemple, no ho sé, hem seguit quasi totes les vacunes, els efectes secundaris de totes les vacunes del Covid i hem respost també preguntes d'equitat, que em sembla que han pogut fer mesures correctores després. Bé, estaria parlant de l'IDIAP
moltíssim i moltíssim temps. Potser el gran diferencial és que nosaltres les preguntes de recerca són molt a prop del pacient amb el seu mitjà biopsicosocial, no? I abans se preguntava de l'entorn, de l'equitat, nosaltres estem allà i per tant també tenim l'obligació de que la nostra recerca tingui aquest component, no? No sempre és fàcil, però la idea que també treballa a l'institut és buscar indicadors, el que diem saludogènesis, per incorporar-los a la nostra recerca. Estaria parlant molt i molt de temps, de forma entusiasta, però em sembla que aquesta breu presentació és així. Molt bé, moltes gràcies. Doctora José Benito, sisplau. Gràcies. Bé, a mi l'encàrrec del que havia de parlar és la recerca que fem les infermeres, perquè formem part del col·lectiu científic que fa recerca, tot i que podríem dir que la infermera o la recerca infermera és relativament freqüent. Nosaltres no vam tenir accés al doctorat en la nostra disciplina fins després de la declaració de Bolònia. I hem anat augmentant el nombre d'infermeres expertes en recerca i això creiem que ha repercutit en la qualitat de les cures que oferim a la població. Tot i aquest relativament curt període de temps, hem fet força camí en la recerca. Formem part dels professionals que són becats per intensificació en recerca, pel Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, el PERIS. Tenim projectes de recerca infermera finançats per l'Institut de Salut Carlos III. Tenim grups de recerca infermera emergents i consolidats, acreditats per la GAUR, i tenim càtedres infermeres. A part d'això, de fet, en la darrera convocatòria de la GAUR crec que han estat 5 grups d'infermeres reconeguts, 3 acreditats com a grup consolidat i 2 com a grups emergents. I a part d'això, com els deia, el 2022 es va crear la càtedra Infermeria UB COIP. Aquesta càtedra és fruit de la col·laboració entre la Universitat de Barcelona i el Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona. L'objectiu d'aquesta càtedra és impulsar la recerca, la formació, la transferència de coneixement en l'àmbit de la infermeria i organitzar activitats per visibilitzar l'aportació de les infermeres a la salut de la ciutadania. Ho fa a través d'impulsar projectes de recerca, promoure i fomentar l'orientació de les graduades i graduats joves cap a la recerca, potenciar el debat científic a través de jornades, difondre els resultats de la recerca a través de publicacions i altres accions comunicatives i organitzar activitats de divulgació de l'aportació de les infermeres a la salut de les persones. Està formada per 18 membres del col·legi i també de la universitat, 18 infermeres, que a la vegada formen part de grups de recerca, alguns multidisciplinars i alguns exclusivament infermers. Un d'aquests és el NorthSearch, és un grup de recerca en cures infermeres de salut mental, psicosocial i de complexitat de la Universitat de Barcelona, que aquest en la darrera convocatòria s'ha acreditat com a grup emergent amb aportació econòmica. Té diverses línies de recerca. La primera està enfocada en les cures infermeres en salut mental, tant en l'àmbit hospitalari com el comunitari. La segona línia és l'atenció psicosocial i la promoció de la salut mental, on s'avaluen programes de promoció de la salut mental positiva i les diferents intervencions psicosocials. La tercera línia està relacionada amb les cures infermeres en entorns de complexitat i una darrera línia de disseny i validació d'instruments de mesura. L'altre grup de recerca infermer és el GREEN, el Nursing Research Group, que en la darrera convocatòria ha estat reconegut com a grup consolidat amb una aportació de 60.000 euros i que està dins del paraigües de l'IDIVELL del doctor Capellà. Les principals línies d'aquest grup són el desenvolupament teòric i metodològic, aspectes ètics i socials de la infermeria, dins dels quals tenim diversos projectes com el de definir i avaluar el nivell de desenvolupament de les competències de la infermera de pràctica avançada en oncologia a Catalunya. Una segona línia de promoció de la salut i autonomia de pacients i cuidadors.
La tercera és la prestació de cures a poblacions vulnerables i prevenció de complicacions, amb un projecte que va començar fa més de 10 anys sobre el disseny i la validació d'una escala de satisfacció del pacient crític en relació a les cures infermeres rebudes. Aquest es tracta de la primera escala dissenyada i validada que ha incorporat la perspectiva del pacient crític tant en el disseny com en la validació. S'ha considerat el pacient com a expert, ja que cal mirar a través dels seus ulls per conèixer la seva pròpia mirada i a partir d'aquesta millorar les cures dispensades. No podem utilitzar instruments que avaluïn àrees d'interès per investigadors o administradors de serveis, ja que així no estem incorporant els aspectes que són rellevants per la persona i, conseqüentment, els resultats que se n'obtinguin seran discutibles. Aquesta monitorització contínua de les cures rebudes permetrà identificar els aspectes susceptibles de millora i augmentar la qualitat de les cures. Actualment aquest instrument s'està adaptant a altres contexts, com el d'urgències, i a més adaptant-se a altres cultures com la xinesa, japonesa, turca, anglesa i d'Iran. I finalment, la darrera línia del grup Green, que té per objectiu avaluar l'impacte de les cures infermeres en els resultats de salut de les persones hospitalitzades, entenent resultats de salut als ingressos hospitalaris, les complicacions durant l'ingrés o la mortalitat intrahospitalària. Aquests aspectes estan molt estudiats a nivell biomèdic, però existeixen altres factors que tenen a veure amb les cures infermeres. El que es pretén és identificar aquests factors que poden repercutir en les complicacions. A partir d'una eina que mesura la intensitat de les cures, vinculada al nombre d'hores infermeres que necessita cada persona per ser ben atesa, es va identificar que existia associació amb les complicacions, la mortalitat i els reingressos hospitalaris, és a dir, que a menys hores d'infermera existia més risc de complicacions i de morir dins l'àmbit hospitalari. Un altre projecte identificava de manera precoç el risc de deteriorament agut mitjançant un sistema de puntuació i un algoritme de decisió resultant del monitoratge de la persona hospitalitzada. Els resultats conclouen que amb aquest sistema de vigilància és possible detectar més ràpidament les complicacions de l'estat de salut de les persones hospitalitzades en aquest cas i, en conseqüència, aconseguir reduir la mortalitat intrahospitalària o altres complicacions evitables, ja que permet actuar de manera més precoç. I acabo. Aquesta seria una petita pinzellada de les línies i projectes en els que estem treballant de manera conjunta infermeres de l'àmbit assistencial i l'àmbit acadèmic, també amb altres professionals de manera transdisciplinar, amb l'objectiu d'exposar-los la recerca en cures, que no només afegeix coneixements a la disciplina, sinó que també impacta en el benestar de les persones, en el seu entorn i fins i tot en el cost de la cura. Gràcies. Moltes gràcies. Doctor Arbàs, sisplau. Sí, moltes gràcies per la invitació, també com els meus companys. Jo crec que és molt contents que des de l'organització se'ns convidi als representants del territori, més enllà de l'àrea metropolitana, per donar a conèixer també la recerca i les iniciatives que hi ha en altres àrees de Catalunya que tenen menys tradició. Potser fa uns anys hauria sigut impensable que estiguéssim aquí presentant un camí que comencem a recórrer per posar-nos en equivalència i per omplir el forat que hi ha quan mires Catalunya, a la Catalunya central, a la Catalunya interior. I això recorre un camí que d'alguna manera posa en valor el que realment la trajectòria de la recerca en salut a Catalunya. A mi m'han encarregat parlar de la importància dels ecosistemes de recerca i la importància de les entitats sense afany de lucre en aquests ecosistemes de recerca i la col·laboració d'aquestes entitats també amb el món privat per afavorir aquest entorn de recerca i innovació. I clar, estem parlant d'entorns que estan molt consolidats a l'àrea metropolitana, òbviament. Fa pocs dies sabreu que es va fer un acte de presentació de l'informe de la bioregió promogut per Biocat i les dades són potents, són concloents. Realment és un ecosistema molt consolidat que des de l'àmbit de les entitats de recerca públiques i sense afany de lucre estem parlant de 20 hospitals universitaris, 40 centres de recerca, 12 universitats i 2 centres tecnològics. Realment les arrels d'aquest ecosistema són molt potents, molt consolidades al llarg del temps i no sorprèn això que Catalunya sigui la 5a regió a nivell d'Europa per publicacions. Realment el substrat és molt potent. I nosaltres precisament el que estem intentant des de Manresa, des de Vic, és precisament construir aquest ecosistema perquè agents
en disposició de ser actors importants per aportar els mateixos resultats i atendre les mateixes necessitats dels nostres pacients, com ja fem en l'àmbit de l'assistència, doncs en l'àmbit de la recerca també tenim aquesta matèria prima. Jo vinc d'Altaya, jo soc el director de la recerca i de docència d'Altaya. Altaya és el principal proveïdor sanitari al Bages Solsonès, la seva zona de referència és aquesta. Tenim el centre sanitari principal és l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, però tenim dues àrees bàsiques de salut, tenim un centre de salut mental, tenim un dispositiu d'atenció sociosanitari, per tant, som un proveïdor integral en l'àmbit assistencial, i tenim una trajectòria jove de recerca, que gràcies a aquest ecosistema que s'està constituint en el territori està permetent generar resultats ràpids. Clar, aquí no estem parlant de tants centres com parlàvem quan mirem tota Catalunya, però tenim 7 hospitals, tenim la xarxa d'atenció primària, tenim 2 universitats, un centre tecnològic i diverses empreses privades que també des del territori estan començant a entrar o que han entrat ja en aquest sector. I fins i tot la mateixa administració local en projectes concrets té molt interès per reptes de salut que en aquest moment són molt importants. Es presentava la setmana passada l'Agència de Salut i Social, que pretén com reforçar aquesta atenció integrada des dels 2 àmbits per una visió holística del pacient i del ciutadà, i des d'aquí també és un àmbit que a nivell de recerca i a nivell d'avaluació d'aquests resultats és molt important treballar-hi. Per tant, en aquest sentit també hem de comptar amb l'administració com a aliat en determinats moments. Clar, al final és important, es parlava amb la taula anterior, la col·laboració amb el món de l'empresa. Els centres públics de recerca són fonamentals, però aquesta col·laboració amb el món empresarial és fonamental. Es parlava abans dels assajos clínics. Els assajos clínics és un àmbit fonamental, no només perquè el dia de demà seran els tractaments del futur per aquestes necessitats no cobertes, sinó perquè de manera immediata aquests pacients que potser no tenen altres alternatives es poden beneficiar de participar en aquests assajos. I de nou podríem citar les dades de Biocat per dir que Catalunya en aquest sentit està molt ben posicionada. Des del terreny pràctic, des del nostre terreny del dia a dia, és un tema que també valorem d'una manera important, aquesta col·laboració, i intentar que en diferents etapes de la cadena de valor del desenvolupament i de l'adopció de la tecnologia hi podem participar. Nosaltres estem treballant amb el món de l'empresa en aspectes com la cirurgia robòtica o la intel·ligència artificial aplicada al suport diagnòstic i a la gestió de l'afluència de pacients, per citar exemples concrets, o un projecte europeu en el que participem que ens van concedir l'any passat per la genòmica pel tractament personalitzat del càncer, i un àmbit també en el que hi estem treballant molt a fons és amb tota l'aplicació de la impressió 3D per la docència i la planificació quirúrgica. Per tant, això, fonamental la col·laboració en el món empresarial perquè tot aquest coneixement es derivi en innovació i que aquesta innovació acabi arribant al pacient per a la seva millor atenció, però també reivindicar en aquest sentit el rol fonamental dels centres sense afany de lucre en aquests ecosistemes d'innovació en salut. Moltes gràcies. Sisplau, doctora Núria Roger. Una mica de recerca, assistència i docència, com podem treure el millor de cada àmbit. Clar, i la meva reflexió és molt des de fora de l'àrea metropolitana. Llavors ens trobem amb un model sanitari català on hi ha una xarxa important d'hospitals estesos per diferents àmbits i que un dels objectius d'aquesta xarxa d'hospitals és això, el treballar amb xarxa, el treballar amb l'alta especialització i el treballar d'una manera col·laborativa i coordinada amb l'atenció primària del territori. Jo treballo al Consorci Hospitalari de Vic, que té atenció d'aguts, de salut mental i d'intermitjos, i no tenim la vessant de primària. Què et trobes? Quan estàs a fora de l'àrea metropolitana trobes que des de la visió hospitalària tens una gran responsabilitat sobre els resultats de salut de la teva població. I aquí aquests resultats assistencials estan estretament relacionats
amb la capacitat dels professionals d'estar actualitzats en el coneixement. És una mica el que ens comentava primer el doctor Elias Campo, de que una bona docència fa una bona recerca i viceversa. I un altre dels aspectes importants també, que això va relacionat una mica amb el que deia l'Alfons Arbàs, és que l'hospital en un territori és un motor econòmic de la comarca, és un centre on hi treballa molta gent, dona menjar a un gran número de famílies, i també si valoréssim l'impacte de la salut en el retorn social i en el retorn econòmic, doncs veuríem que té un gran impacte. Ara bé, això és molt maco, però hi ha una complexitat important de mantenir aquest model. I la complexitat important, el que ens estem trobant és amb la captació i retenció de talent, que si el comentàveu vosaltres des dels centres d'alta tecnologia i els centres d'alta especialització, doncs imagineu quan estem en una àrea fora de l'àrea metropolitana i en una àrea metropolitana que és seductora i que tothom vol viure a Barcelona. Llavors aquí és on entra la part de projecte de docència i la part de projecte de recerca. Per atreure professionals hem de tenir professionals que vulguin tenir el repte de formar-se, de continuar a formar-se, d'estar actualitzats, perquè això ens millorarà els resultats de salut, i en aquest sentit els projectes docents i els projectes de recerca són molt importants. Dintre dels àmbits docents que tenim tota la formació sanitària especialitzada, que dintre del nostre camp és un motiu de garantir la qualitat assistencial, garantir uns indicadors de qualitat dels diferents serveis que s'han d'acreditar per la docència, i dintre de la formació de grau hem viscut, per exemple, el revulsiu que ha sigut la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic Central de Catalunya, que ara acabarà la primera promoció. Què ens ha permès? Ens ha permès generar projectes, ens ha permès captar talent i ens ha permès implicar-nos en un model docent innovador que ens permetrà créixer i ens permetrà redundar amb resultats de salut a la població. L'altre camp important, la recerca. Clar, la recerca, què ens passa? És una recerca, tal com ha indicat l'Alfons amb les dades de Biocat, és una recerca altament competitiva, on des d'un centre fora de l'àrea metropolitana hem de trobar el nostre nínxol dintre d'aquesta recerca i ens hem de vincular amb un ecosistema. Individualment no som res, serem quan formem part d'aquest ecosistema. Estem en una fase probablement com estaria un clínic molts anys enrere, intentant potenciar aquest temps intersticial que deia el doctor Elias Campo de poder afavorir el treball en recerca dels nostres professionals, i això ha de traspuar des del Consell de Govern de l'Hospital, a les gerències, als caps de servei, i ha de baixar en piràmide. Potser no tothom ha de fer recerca, hi ha aquesta motivació personal, però tothom ha d'estar ben format i tothom ha de tenir les seves competències actualitzades. I per tant aquest és el gran repte. El gran repte és com fer aquest engranatge, que l'assistència, la docència i la recerca vagin tots engranats, vagin tots amb una, per augmentar la qualitat assistencial, per poder mantenir el nostre model sanitari català, que jo penso que és un bon model, segur que hi ha coses millorables, però jo penso que és un bon model, i aquest és el gran repte des del meu punt de vista. Moltes gràcies per la seva intervenció. Passem ara a la part del debat. Abans, com he fet abans, faig un petit resum del que s'ha explicat. El doctor Besora ens ha fet 5 cèntims de l'activitat que realitza l'IDIAP, posant èmfasi en les paraules d'ajudar, acompanyar i els conceptes d'equitat. La doctora Lluïsa Benito ha reivindicat el paper de la infermeria en la recerca i ha fet una breu genealogia de la seva fundació fins al moment actual, assenyalant alguns grups que realitzen activitats i avui en dia. El doctor Alfons Arbàs ens ha explicat el rol que hi juguen les entitats sense ànim de lucre i de la feina que es fa des del mal anomenat territori, perquè el territori és tot a Catalunya, però es fa per fer créixer aquest ecosistema de la recerca.
I per últim la doctora Núria Roger ens ha parlat d'aquest triangle virtuós que forma la recerca, la docència, la innovació, perquè és important potenciar-lo i tenint en compte això, el pes que tenen els hospitals fora de l'àrea metropolitana, com a nuclis poblacionals, com a nuclis d'activitats, assenyalant, per exemple, la importància de la Universitat de Vic, aquestes noves generacions que poden aportar coneixement i recerca. Molt bé, doncs faig la primera pregunta i aprofito una mica la idea d'interdisciplinaritat que estàvem parlant abans per preguntar-vos quina és o quant important és en la recerca en salut teixir els diferents camps que componen la salut, infermeria, atenció primària, etc. Qui vulgui començar? Sí, abans una mica ho ha referit la Disseny Urba, no? Jo penso que jo he estat mirant abans de venir aquí la composició d'investigadors a l'IDIAP de fa 10 anys amb la composició actual, no? Resulta que tenim 10 tipus diferents d'enginyers treballant, que tenim psicòlegs, que tenim nutricionistes, que tenim gent del món molt social per abordar temes d'equitat i al final és cert que l'atenció primària les preguntes se fan al costat del pacient, però per fer un bon acompanyament, per tindre connexió amb altres coneixements i resoldre dubtes i preguntes, aquesta interdisciplinar és molt necessària. Avui en dia per fer recerca necessites estadístics, no estadístics normals, sinó estadístics formats en Big Data, gent que tingui un coneixement molt més ampli del que podem tenir. I la idea és complementar aquests camps i que tothom aporti el seu coneixement. Per exemple, avui estem en periodistes. Nosaltres tenim una agència de comunicació, que també està avui present aquí, però ens donem compte també com la comunicació ens ajuda a assolir aquests reptes. No sé, a comunicar-nos cara al públic per també intervenir gent també que des del món d'antropòlegs que ens han ajudat a co-crear projectes amb pacients i no un i dos, ne tenim diversos, que ha sigut innovadors, que intentem tot aquest coneixement integrat ens porta moltíssima més fortes. Està clar que si el centre és la persona, s'ha d'abordar des de diferents professionals en les diferents situacions de salut que passi la persona. El que jo no sé si parlaria d'interdisciplinaritat o aniria més enllà i parlaria de transdisciplinaritat, és a dir, que no fos una recerca amb col·laboracions amb altres professionals, sinó que generés des de l'inici una recerca en diferents àrees, diferents professionals, i que s'abordés des de l'inici, no tant amb una col·laboració entre nosaltres, sinó amb que l'inici de la pregunta o del problema a resoldre fos amb col·laboració amb altres professionals. I això crec que no tenim una cultura de treballar d'aquesta manera, o almenys la meva experiència en l'àmbit de la salut, sinó que està clar que col·laborem, però que l'inici ens costa una mica. I crec que seria un repte, ja que parlàvem de reptes per les universitats, elaborar, no sé si assignatures, no sé si matèries, no sé si àrees, en les que es treballés de manera conjunta en diferents graus i que es plantegés recerca o matèries de recerca entre medicina, infermeria, amb altres àrees o ciències de la salut, en les que aprenguéssim a treballar des d'inici de manera conjunta, però no una col·laboració puntual amb un estadístic, sinó generem recerca des de l'inici amb diferents professionals. Crec que seria un pas més enllà de la interdisciplinaritat. De la interdisciplinaritat a la transdisciplinaritat, molt interessant. Algú, si vol seguir el fil, doctor Bas? Sí, caramba. Sí, parlo jo? No, jo solament volia apuntar, és que em sembla que és l'única manera de treballar.
avui en dia. Sempre això. Sí, avui dia és inconcebible fer un projecte de recerca sense un major o menor grau de col·laboració, però sempre, diguem-ne, el component de col·laboració és fonamental. No, aviam, intento buscar algun exemple, no, per il·lustrar-ho. No? Vull dir, nosaltres Catalunya pateix un greu problema, no, d'envelliment que comporta una cronicitat, que comporta, diguem-ne, doncs una pressió, no, sobre el sistema sanitari. No? En el cas del Bages, diguem-ne, doncs, l'índex de sobreenvelliment és fins i tot més alt que el de la resta de Catalunya, i això, clar, doncs, posa en tensió el sistema i ens obliga, no, d'alguna manera a intentar explorar nous models, no? I lògicament explorar aquests nous models significa també, doncs, avaluar-los, tenir indicadors, estudiar-los i per tant, diguem-ne, donar-los aquest format de recerca i generar els resultats corresponents. No? Clar, quan estem parlant de nous models, diguem-ne, de l'atenció a la cronicitat, quan estem parlant, per exemple, de com ens organitzem d'una manera diferent per oferir un servei d'hospitalització domiciliària per a determinada tipologia de pacients, doncs aquí els rols professionals no són només els metges i les infermeres, aquí entren també altres rols professionals com fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, assistents socials, psicòlegs, etc. No? Per tant, aquest tipus de projecte interpel·la a una gran diversitat de professionals i per tant, doncs és obvi, que en aquest tipus de projectes el perfil investigador no només és d'alguns rols professionals. Jo aquí crec que, sobretot en el camp de la innovació, és molt important posar rols professionals però fora fins i tot de l'àmbit sanitari. Vull dir, probablement a una pregunta et respondria amb un pensament estructurat d'una manera diferent un enginyer, un periodista o un dissenyador i això t'aportaria valor a lo que tu estàs fent. Però alhora, repregunto, les barreres d'entrada entenc que la recerca en salut són camps molt específics que requereix d'un coneixement específic. No? Com es poden trencar aquestes barreres? O sigui, com es pot introduir algú, no, que ha fet un doctorat, una recerca en uns anys en un tema concret i aportar gent d'una altra disciplina? Com afecta aquesta mirada i quan d'útil és o productiva? Sí. Si ho és, que entenc que sí pel que estan dient, però... Amb el camp de la innovació hi ha hagut alguns projectes, el projecte Moebius, que era portar una persona dintre d'un hospital o un equip de treball multidisciplinar en un hospital per respondre a un repte i a partir d'aquí crear i desenvolupar un projecte. Clar, no és una pràctica habitual i segur que és un repte dels que tindríem que lograr. Hem parlat de reptes diverses vegades, a sobrevolat la taula i ja els vull fer la pregunta explícita. Quins són els principals reptes que afronta Catalunya en recerca en salut? No? És a dir, s'ha mencionat, per exemple, l'envelliment poblacional com un dels reptes. Abans s'ha parlat de les noves tecnologies com una variable que pot ajudar a trencar aquests reptes. Què considereu? Jo és que potser m'agradaria tornar una mica enrere i parlar una miqueta del gran repte per mi, ho han apuntat abans els meus companys, però és la participació dels professionals en recerca. Aquest és el gran repte per poder continuar. No? Nosaltres ho tenim estudiat, sabem durant el Covid que els professionals sanitaris amb bastants treballs, doncs d'alguna forma, què ha suposat la crisi del 2008 i després la del Covid, i podem dir, per exemple, en medicina de família, que els que han sigut més resilients són la gent més gran, els professionals més grans, més que els joves. I també en perspectiva de gènere també hem vist que els menys resilients doncs són dones que entre 30 i 40 anys, que tenen fills, que estan en plena consulta, no? I ho dic això perquè els més resilients també hem vist que són els que fan més projectes de recerca, els que han aguantat més el tipus, no? Ho tenim més. Per què? Perquè tenim una població més envellida, amb investigadors fins i tot amb atenció primària. Per tant, mantenir i crear oportunitats perquè els professionals s'enganxin amb això és el principal repte que tenim ara. Tenim aquest repte perquè, si no, sí que la recerca és interdisciplinària i compartir coneixement des del començament,
però si falla aquest coneixement i no l'incorporem i no el mantenim, i en aquest sentit sí que és una crida perquè tots estem intentant que la gent pugui anar fora, que pugui tornar, però a vegades les estructures, la forma de fer, ens ho dificulta molt, no? I aquest és el repte que tenim. Tenim altres reptes, tenim reptes de, els heu mencionat, la tecnologia. La tecnologia és un repte que ens ha d'acompanyar i penso que ja el tenim aquí, la intel·ligència artificial en tots els seus camps, el també poder vèncer el repte del que és la confidencialitat de les dades i la confidencialitat dels pacients, és a dir, com podem fer que la recerca compleixi aquests principis ètics i a la vegada també generar oportunitats. Sembla que la Comissió Europea està posant molt d'èmfasi en això. Per exemple, solucions com les bases de dades sintètiques ja les tenim aquí i les estem aplicant, però encara hem d'anar més lluny. Per mi aquest és un repte, no? Com podem fer recerca tot mantenint la intimitat i la confidencialitat i els drets del propi pacient. Hi ha molts més reptes, però aquests dos jo els apuntaria com els més importants que tenim ara entre mans. Voleu afegir alguna cosa? Sí. Afegint a tot el que ja han dit, no? a la primera taula i el que ha dit ell, jo crec que pràcticament han sortit una part molt important dels reptes. Jo també afegiria que potser és un moment, almenys en la nostra disciplina d'infermeres, falten infermeres, no? És molt complicat trobar infermeres, llavors això suposa que potser la quantitat de temps a la que poden dedicar actualment a la recerca està en perill o està en una situació més complicada que probablement en una situació prèvia en la que no hi havia aquesta manca. Doncs potser cuidar aquesta situació i no perdre tot aquest avanç que havíem fet seria un repte important. I després hi ha la part que jo crec que ja havíem comentat a la primera taula, és incorporar a la ciutadania en tot aquest àmbit. Sempre parlem de la quadricèlix aquesta, de l'administració, ciutadania, els professionals, etc. I per tant, jo crec que aquests dos serien dos possibles reptes entre mil altres que ja estan més que comentats. Entenc, i sense posar paraules a la boca de ningú, però quan es parla de retenció de talent estem parlant d'un tema econòmic principalment? O és més a nivell formatiu, a nivell de comunitat, a nivell de... No solo. No és només retenció en quant a... O sigui, evidentment, retenció de talent marxen fora perquè hi ha condicions laborals millors, sí, però no és només un tema econòmic, hi ha temes de projecció, hi ha temes d'altres àrees en les que, almenys en infermeria, desconec, però crec que deu ser similar en medicina, no és només un tema econòmic ni de situació contractual, ni de les condicions contractuals, sinó també en quant a projecció i en quant a possibilitats d'anar més enllà. No sé si anava a afegir alguna cosa a aquest. Sí, jo penso que és un tema d'introduir la variable en totes les coses, en tots els plans estratègics que a nivell del govern i també a nivell dels instituts i de l'assistència, és a dir, estem molt cautius encara en la demanda assistencial, en donar resposta a aquesta demanda assistencial, que ha de ser així també per altra banda, però jo penso que cada un amb el seu interès, el professional ha de poder desenvolupar la recerca, la docència i fins i tot la innovació, que és recerca però a vegades tampoc és ben bé recerca. I això jo penso que té una capacitat d'atracció molt alta. No tothom ha de fer investigació, sinó, com hem dit abans, aquell que tingui una motivació i una forma de preguntar-se les preguntes. Però, abans han dit exemples de l'Hospital Clínic. Jo l'altre dia amb 40 metges de família els hi vaig preguntar
que passaven consulta cada dia, quines preguntes se feien i quines no tenien, ells pensaven que no estaven resoltes en la pràctica clínica. I van sortir com a 10 preguntes que no estaven resoltes. I llavors la pregunta és, i quants de vosaltres les voldríeu resoldre? No? D'aquells ja no els 10 van aixecar la mà, però uns quants sí. No? I l'altra pregunta era, podeu resoldre el vostre centre aquestes preguntes que us feu? I la gran resposta, avui no, però ens agradaria, no? Doncs aquest ens agradaria és el que penso que hem d'aconseguir entre tots, no? Sí, bueno, una mica incidir sobre això, no? Clar, jo tenia apuntat aquí els 4 o 5 elements o factors, diguem-ne, que des de la nostra dia a dia, des de la Catalunya interior, doncs identifiquem com reptes no només per nosaltres, sinó que pensem que es poden projectar, no? I ja han sortit, no? Però és que, clar, hem d'emfatitzar una mica en això, no? Clar, es parlava abans en l'altra taula del temps, no? Que aquells que tenen la vocació per poder fer recerca disposin de temps, i una cosa porta a l'altra, perquè clar, si realment aconseguim facilitar, diguem, aquesta disponibilitat de temps per a aquella gent que té talent i que té vocació, doncs segurament serà més fàcil retenir talent, no? I diguem, de vegades ens costa perquè costa des de les organitzacions donar aquest temps, perquè la pressió assistencial és molt elevada i perquè el model de finançament del nostre sector doncs, té una mirada claríssimament assistencial, no? I per tant, diguem-ne, doncs, el component de la recerca i la docència doncs, s'ha de fer mans i mànigues per intentar desenvolupar-lo. I tot i així, doncs, podem parlar, no? de l'èxit que ha sigut fins ara. No? S'ha parlat també de la utilització de les dades. No? Clar, nosaltres tenim una població de 300.000 habitants i això és un organisme dinàmic que genera, diguem-ne, noves situacions i per tant, diguem-ne, doncs, poder tenir, diguem-ne, doncs, una foto, una pel·lícula, diguem-ne, amb major nivell de dades estructurades que ens permeti no conèixer, diguem-ne, com canvia aquesta realitat, doncs seria molt útil, no? I diguem-ne, és un tema, diguem-ne, en el que s'està treballant. S'està parlant de l'espai europeu de dades i potencia precisament la utilització secundària de les dades també per recerca i és un tema que acabarà arribant i que permetrà, diguem-ne, que en centres com el nostre, que realment si tenim, com la resta d'hospitals, són dades, doncs que les puguem aprofitar. No? I després, diguem-ne, doncs, un altre punt doncs és això, aquests ecosistemes emergents, no? que tinguin determinades polítiques que permetin, diguem-ne, doncs, que es desenvolupin. No? El model de finançament de la recerca està molt orientat al mèrit i ha de continuar sent així i no el qüestionem, però sí que és cert, diguem-ne, doncs, que també és important, no? que diguem-ne, aquelles àrees, diguem-ne, que realment doncs, demostrin el compromís, la vocació, les ganes i que tinguin realment doncs, la vocació doncs, es puguin desenvolupar. No? Hi ha hagut iniciatives al respecte, no? Les regions del coneixement, se n'ha parlat, el RIS3CAT, etc. Però jo crec que, diguem-ne, doncs, des de la nostra òptica, no? Incidir en aquí, diguem-ne, doncs, seria útil, no? Perquè talent investigador diguem-ne, més enllà de l'àrea metropolitana existeix i l'hem d'acompanyar. I faig una última pregunta que potser us demano més una reivindicació, diguéssim, de la recerca o què es fa en la recerca en atenció primària. Sé que part dels assistents, doncs, si sou del món sanitari ja ho sabreu, però com que això ha d'arribar a un públic més gran, m'agradaria que expliquéssiu què es fa, coses concretes sobre la recerca en atenció primària i per què es vincula, com comentava en la seva intervenció inicial, amb conceptes com la cura, l'equitat o la igualtat. A veure, a l'Institut tenim l'abordatge des del generalisme de l'assistència a la recerca és molt àmplia. No? A l'Institut tenim 35 grups acreditats, comencem a tindre projectes europeus, però per exemple parlaré d'un projecte europeu, no? Que va molt en relació amb l'ús dels antibiòtics. Sembla una cosa tan comú que sembla tan resoldre, però cada vegada tenim més problemes d'accedir a antibiòtics nous. Saber utilitzar un antibiòtic per en aquest cas les infeccions urinàries, tractar-lo bé, que sigui un antibiòtic que sigui accessible a tothom, que sigui efectivitat o pugui permetre el sistema, és una cosa amb què estem. I no solament amb això, sinó també treballant des d'una altra banda, que el pacient que rep aquest antibiòtic sàpiga que està rebent un antibiòtic, que quan hi ha una demanda, o per exemple un altre aspecte que estem treballant, que hi ha gent que ens ve i ens demanda que vol un antibiòtic per una patologia banal. Com podem fer i com podem abordar això perquè no acabi amb un antibiòtic
receptat o prenent un antibiòtic. També és un projecte de recerca. O, per exemple, també és un projecte de recerca, moltes coses lligades a l'envelliment, lligades al cuidador, lligades a coses del dia a dia. El que necessitem és que aquesta recerca que fem, que és moltes vegades molt quotidiana, que comença molt quotidià però acaba molt sofisticat també, perquè tenim relacions amb els hospitals, perquè tenim relacions amb tot l'ecosistema, no? Per exemple, un exemple seria el Covid persistent. Hem treballat amb l'Associació de Dones del Covid resistent, un projecte de recerca, o abans hem parlat de l'endometriosi, conjuntament també amb l'Hospital Clínic i una associació de pacients han treballat sobre l'endometriosi des d'una cocreació de projectes de recerca, no? És una recerca de quotidianitat, de proximitat, però que acaba traslladant-se molt a l'hàbit assistencial, no? I què necessitem? Que ens facin cas els medis de comunicació, no? Que no estiguin solament amb l'última molècula que ha sortit o l'últim gen identificat o l'últim alotip, sinó que també hagin aquesta recerca més, no diria de proximitat, però no de proximitat vol dir que sigui senzilla ni petita ni d'això. És una recerca que pot aportar molts resultats i que està aportant resultats i que necessitem glamour, necessitem que vostès ens facin cas. Nosaltres ja intentem sortir i veure'ns, ho intentem, però posaré un exemple. Per exemple, amb el Covid persistent vam sortir en un programa 30 minuts de TV3 i sortim, s'agrava dintre de la meva institució i l'únic que surt de la meva institució és la porta al final, que es tanca. No? Llavors, clar, vull dir, necessitem que coses del dia a dia que solucionen problemes a la gent, amb aquest abordatge també de les malalties, de conèixer-les i tal, que la nostra recerca tingui aquest potencial de sortir, no? I ho demanem, però ho podríem aplicar a la recerca i també a l'assistència a atenció primària, no? I penso que fem moltes coses. Miri, li puc dir que no som senzills, que tenim projectes europeus, que fem grans coses amb els nostres socis hospitalaris, perquè no tenim un coneixement aïllat, és molt compartit amb moltes coses, no? Però necessitem glamour. Bueno, estamos trabajando en ello. Sí. Si algú vol afegir alguna cosa. Bueno, jo no he aplicat a primària, però la nostra reivindicació com a infermera seria calcada a la que ha dit ell en l'àmbit de l'atenció primària. No? La nostra recerca és de proximitat, perquè més pròxim a la persona que els professionals d'infermeria, crec que som molt pròxims al pacient, a la persona, al que sigui. Però jo almenys, aquí constantment parlàvem de la recerca en medicina, recerca en medicina, i per nosaltres també és important que se'n faci difusió, que les infermeres fem recerca que té repercussió en la qualitat de les cures i la qualitat de vida del pacient, de l'entorn, de tots aquests aspectes. I ens falten glamour i moltes altres coses també que arribi a les altres disciplines i també a la societat, que les infermeres és molt més que el que probablement la imatge que tenen la societat, i una àrea important en la que treballem és en recerca. Jo crec que aquí és important el paper del periodisme en donar veu a potser no aquestes notícies tan novedoses o de l'última molècula o de tot això, sinó el rol que té aquest cercle virtuós d'una bona assistència, una bona recerca, una bona docència. En el fons, els professionals del futur estan bevent de lo que nosaltres els estem ensenyant o de la nostra convivència amb ells. Preocupa el fet aquest de passar del voluntarisme a una cosa estructurada que pugui donar resposta i sortir a les preguntes de recerca. Tot aquest tema jo crec que és un tema que és important posar-lo a l'opinió pública. Moltes gràcies, prenem nota també. I si no hi ha més intervencions, si algú del públic vol fer alguna pregunta. Bona tarda.
No sé si li apropen un micro. Simplement, més que una pregunta, volia afegir temes de recerca que estem treballant les infermeres d'atenció primària des d'una visió molt multidisciplinar, però que crec que són rellevants. Un d'ells és les malalties de transmissió sexual, precisament, junt amb l'àmbit dels adolescents i la salut escolar, que a banda de que avui ha sigut un tema del dia per lo de la marató de TV3, portem molt de temps treballant aquests temes des d'atenció primària. La soledat no desitjada i tot el que implica en les cures professionals, tot el que implica tant per les infermeres de manera professional com el que impliquen els cuidadors, que són l'altra part que estan patint aquesta soledat no desitjada, que això a més ho treballem molt conjuntament amb treballadores socials. I després un altre tema que no és menor i que també fa molts anys que estem treballant des d'atenció primària conjuntament amb els hospitals, que és tot el tema de deshabituació de tabac i conseqüències del tabaquisme amb la població. I segur que n'hi ha molts més, però volia afegir aquests d'atenció primària, que són bàsicament en els que les cures professionals hi tenen més grau d'incidència. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No sé si algú volia fer un afegitó o no. Sí, endavant. Fa uns mesos, en una jornada que van organitzar la Fundació Grífols amb el col·lectiu Minerva sobre l'ètica del tenir cura en la recerca, ells parlaven que, elles expressaven i compartien que una forma d'incorporar l'ètica del tenir cura en la recerca és incorporar a les persones ateses o les persones malaltes o aquelles a les que va adreçada aquesta recerca en els propis dissenys dels estudis. I em va semblar, la veritat, una aportació molt interessant. No sé si teniu experiència amb això, tant vosaltres o fins i tot les persones que han participat en la taula anterior, si teniu experiència en incorporar usuaris o usuàries o pacients o famílies en els dissenys dels estudis de recerca. Sí, jo ho he manifestat una mica, no? Sí. El que passa és que costa l'investigador està acostumat a una trajectòria. En el nostre cas hem fet una unitat transversal per incorporar metodologies en tots els projectes que podem, de forma paulatina, perquè és nou, però han fet coses de cocreació amb endometrosi, han fet coses de cocreació amb el Covid persistent, han fet coses de cocreació amb la depressió, i cada vegada en farem més, perquè també els requisits que se'ns donen ja per participar a les convocatòries públiques també surten de la base d'aquesta incorporació. Sí que és difícil veure, perquè clar, l'ideal d'aquesta incorporació és que participin des de l'inici, no amb enquestes de satisfacció o enquestes de fidelització. És canviar una mica el paradigma, per tant estem fent camí, me consta que els altres instituts també, però tanquem, cada vegada les persones estan més informades, més formades. El fet de no tindre un rol, diguéssim, la salut o els professionals de salut de paternalisme fa que aquest paradigma ens ha canviat ja des de fa molt de temps, amb atenció primària jo penso que molt, i incorporar-ho ho estem fent, però penso que serà de forma progressiva, de tal forma que dintre d'un temps segurament serà una norma que estigui així. Sí? No sé si algú de la taula... No, ningú volia parlar. Pues endavant. Sí, en fi, jo he comentat també que potser són experiències concretes, però sí que, per exemple, en l'àmbit de la infermeria sí que ens hem trobat que metodològicament aquesta mirada més d'anàlisi qualitativa incorporant el pacient en els estudis es fa. Per exemple, hi ha un projecte en el nostre centre que estava orientat a fer el seguiment de l'adherència a la teràpia, a la monitorització de la teràpia anticoagulant, i això ho feia la infermera referent. I en aquest treball de recerca aquesta mirada molt propera al pacient era important, i sí que metodològicament s'ha buscat des del primer moment aquesta participació. Jo crec que infermeria realment és, perquè això metodològicament tenen altres mirades,
diguem-ne, és una àrea on realment la incorporació de la veu del pacient diguem-ne, és un aspecte diguem-ne, molt rellevant. I jo crec que no únicament amb recerca, sinó que la veu del pacient s'ha d'incorporar amb el disseny de circuits assistencials o de, vull dir, en el fons, treballem per ells i de vegades els obviem, vull dir, són ells els que moltes vegades ens poden ajudar a dissenyar millor les coses. Sí, bueno, en primer lloc, felicitats per la sessió, que està sent molt interessant. Jo, més enllà de la visió del pacient, m'agradaria preguntar sobre la ciència ciutadana, és a dir, que hi ha altres àmbits i altres disciplines on més o menys s'ha desenvolupat una miqueta, que queda molt de camí per fer, però un àmbit, diguem, tan vinculat a la persona com la salut, sobta que no s'exploti més la participació directa de la persona en la realització de la investigació. No sé si hi ha algun projecte en aquest sentit o hi heu pensat en incorporar les persones malaltes, la ciutadania en general, en la realització de la recerca. Jo crec que amb això, com comentaves tu, que infermeria ens està avançant molt amb això, amb tota la recerca qualitativa sobre l'abordatge del dolor, sobre l'abordatge de diferents situacions de la patologia, ja no únicament sanitària, sinó del context social, amb tota la recerca qualitativa, jo crec que estem avançant molt. Això els metges potser quedem una mica enrere, més en termes més biologistes, però la recerca qualitativa que està duent a terme infermeria jo crec que ens està ajudant molt. Jo penso que hi ha un tipus de recerca que és recerca comunitària. Vostè, si no he entès malament la pregunta, va preguntar com incorporem el ciutadà i el fem corresponsable de la seva salut. En aquest sentit, tenim diversos projectes comunitaris becats en convocatòries competitives, per exemple, d'empoderament com a agent de salut de les pròpies persones en comunitats rurals. L'IDIAP està també en tot el territori. I parlo, per exemple, del Comun, que és una plataforma tecnològica on els agents dels pobles del costat fan activitats preventives en prevenció de la salut i es mira la seva repercussió en salut. O podem parlar de la metropolitana nord, de la zona del Maresme, que tenim una associació de pacients que han vingut amb nosaltres i estem fent també un sistema d'apps i d'interconnexió amb redes socials per la participació del ciutadà, no tant del malalt, amb hàbits i estils saludables. En aquest sentit, l'Agència de Salut Pública de Barcelona també té projectes de recerca, vull dir que segur que si féssim, n'hi ha molts que incorporen la perspectiva directament no del malalt, sinó del ciutadà, amb el que té a veure amb la salut i també el benestar que incorpora. Si la pregunta és aquesta, jo penso que cada vegada, i ho podem mirar amb els països de més al nord, cada vegada també serà una tendència que entrarà. I en aquest sentit, aquests dos projectes són liderats tots dintre de la IDIAP Jordi Goligorina per infermeres. És veritat. Jo només vull afegir que, per exemple, els projectes europeus cada cop demanen aquesta ciència ciutadana, si no te'l donaran, vull dir, perquè ja s'ha incorporat dintre de la necessitat d'aquesta avaluació integrada amb l'àmbit social i ciutadà de les necessitats de la recerca. I per altra banda, jo crec que torno a interpel·lar el tema de la multidisciplinaritat i aquí, per exemple, nosaltres tenim un grup de recerca, o sigui, una red finançada pel Carlos III sobre salut materno-infantil i comunitària en el qual participen antropòlegs de la Universitat Autònoma que fan tota aquesta feina social d'avaluació de les necessitats, però també de com es comuniquen i com es traslladen després de forma efectiva en els usuaris últims, perquè a vegades tampoc som capaços de després retornar i també hem participat en estudis europeus que són de ciència ciutadana únicament i exclusivament per abordar aquesta necessitat de la persona i no tant ja del malalt sinó de la persona en si mateix, del ciutadà. Moltes gràcies. Si algun ponent vol afegir alguna cosa, si no, si hi ha alguna última pregunta. Última pregunta, sí. Endavant.
que una mica per fer una reivindicació final, no? Però és veritat que les infermeres estem donant molta embranzida a tota la recerca qualitativa, però ens costa molt, o sigui, així que quan fas un estudi més quanti, busques el suport d'estadística, no? Ens costa molt trobar figures metodòlogues que ens ajudin, perquè l'anàlisi qualitatiu no és fàcil, no? I trobar gent experta que sigui bons metodòlegs o metodòlogues que ens ajudin a fer anàlisi d'aquests projectes de recerca quali és difícil, és molt difícil, ja no entrem en publicacions de recerca qualitativa, no? Però és difícil, per tant, jo animo els grups de recerca, jo crec que en aquest sentit l'IRIAP és un grup molt potent, no? I sempre ha apostat per això, però animo a que els grups de recerca pensin sempre en tenir també figures metodòlogues que puguin donar suport a les infermeres o als professionals de la disciplina que sigui que vulguin tirar endavant projectes qualis. Molt bé, doncs, moltes gràcies, doctor Besora, moltes gràcies, doctor Benito, doctor Bas, doctor Roger, per la seva assistència, també a tots els altres ponents. Donem l'acte per conclòs i gràcies per venir.